Hola, soc la Marta Vieto, monitora de classes dirigides, i aquest espai està reservat pels sèniors. Treballarem 10 exercicis ràpids, senzills i divertits de fer, que els podreu fer cada dia, o si més no, combinar amb altres. Sí? Amb aquest bloc necessitem 2 drapets d'aquests de mopa per poder relliscar pel terra. I seria bo que ens poguéssim treure les sabates. Podem anar en mitjó i a sobre de la mopa. Sí? D'aquesta manera podrem fer exercicis sense dificultat i són fàcils de practicar. Sí? I de pas netejarem el pis, que sempre va d'això. Bé, comencem pel cap. Començarem amb l'esquena recta, sentats en una cadira, i començarem inclinant el cap i amb les mans ens col·locarem el pes de les mans amunt. I aguantarem en aquesta posició 10 segons. Farem el mateix al costat, col·locant la mà del mateix costat a sobre i després cap a l'altre costat. Sí? Comencem. Inclinem el cap, col·loquem les dues mans i aguantem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Pugem. Ara cap a la dreta. I la mà dreta a sobre del cap i deixem el pes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I el mateix farem cap a l'altre costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara farem els colzes. Aquest moviment, justament aquest, perquè aquest és un moviment que normalment no fem, no acostumem a fer. Normalment fem pujar la mà. El colze normalment no puja. Doncs farem aquest moviment 10 vegades. Sí? Puja i puja. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8 i 9 i 10. Molt bé. Ara què farem? Farem les palmes de la mà cap amunt i ens tocarem l'espatlla, creuarem, descreuem i col·locam. D'acord? I treballem aquí una miqueta els bíceps, una miqueta, i la coordinació. Anem fent creuem, descreuem, 1, sense, creuant, sense, 1, sense, creuant, sense, 1, 1, 2, 3 i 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 1, 2, 3 i... Perfecte, ja hem treballat aquests bíceps. El podem fer amb ampolleta o amb alguna cosa que pesi la mà, però que sigui petit perquè si no ens molestaria a l'hora de creuar i descreuar. Sí? Va, molt bé, molt bé. Ara fem amb la cama, ara utilitzarem les mopes aquestes. Amb la cama dreta, estirarà la cama i recollirà. Estirarà la cama i recollirà. Estirar i recollir. Tot això amb l'esquena ben recta i les mans aquí. Sí? Vinga, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9 i 10. Ara obrirem i tancarem de costat. Aquí, 1 i tanquem. El tancar és més difícil que l'obrir, perquè l'obrir tinc l'empenta, però el tancar no tinc empenta i estem treballant a l'abdominal. Sí? Anem a provar-ho. Obre i ara, a poc, sense aixecar els peus del terra, vaig tancant les cames, molt a poc. 1 i apreta la panxa per ajudar a tancar les cames. 3 i apreta. 4 i apreta. 5 i apreta. 6, tanca. 7, tanca. 8, tanca. 9, tanca. I 10 i tanca. A l'acabar l'exercici espero que hagueu notat que a part de l'abdominal que hem treballat també la part interior de les cames, els abductors. Sí? Si ho heu notat és que l'heu fet bé. Si no també, sempre ho feu bé. Ara anem a fer rotació amb la cama, aquest moviment, cap enfora. Sí? Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem a fer l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Amb aquesta rotació treballem l'articulació. Ara anem a fer-ho al revés. Ara ho hem fet així, doncs ara farem al revés. Sí? Vinga, 1, 2, 3, 4. L'amplada del cercle, la circunferència, és petita, gran, cadascú, com vulgui. 8, 9 i 10. I ara l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Amb les mans tocarem els peus i tocarem el cap. I ho farem 10 vegades. Vinga, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. I ara anem a coordinar. Sí? A veure, farem cama dreta. Aprofitant que tinc les mopes, separo la cama dreta. Dreta, esquerra, dreta davant, esquerra davant. Costat esquerre. Clar. Dreta davant. Dreta costat. Costat esquerre. Dreta esquerra. Sí?